Se n'ha renovat el paviment, millorat l'accessibilitat i substituït l'enllumenat. També s'ha renovat el clavegueram i instal·lat nou arbrat immobiliari en un espai de 2.000 metres quadrats. La reforma de la plaça de Raimon Casellas ha durat una mica més d'un any i ha tingut un cost de poc més d'1 milió d'euros. Els veïns n'estan satisfets, però demanen que s'hi facin petites millores. Ahora tenemos no desagüe, es como debe de estar, y el alumbrado, todo. Muy bonita, todo muy bien, pero bueno, hay cosas como plantas. Este lo han hecho mal porque lo tenían que haber juntado con esta barandilla y esta para que los niños no se cuelen por ahí. Aquesta és la tercera fase d'unes obres que han de posar al dia tot aquest sector del barri de Can Baró entre la plaça de Sant Lleí i la carretera del Carmel. Primero se pusieron los ascensores, se hicieron supresión de barreras arquitectónicas y ahora se ha hecho la plaza y suprimir también barreras. Els veïns han participat en l'elaboració del projecte. Aquesta figura del Crist Redemptor és un exemple. Van ser ells els que van demanar que es conservés com a emblema de l'antic nucli de barraques que hi havia abans. Viene gente que han ido a los búnkers, que han ido a Montjuïc y tal, y vienen buscando las barracas del santo. De fet, els edificis es van construir respectant l'estructura de l'antic barri. Aquest cap de setmana se celebrarà una festa per inaugurar la reforma. Quedarà per al mandat següent l'arranjament dels porxos i dels carrerons de la part inferior del recinte.